Bon dia, companys, soc Marc Oliver d'Arquitect 360. Avui us vinc a presentar un local de 200 metres quadrats a la plaça dels Pagesos. Com sabeu, plaça dels Pagesos, la zona del Parxès. Doncs bé, tinc aquí un localet que és justament a la part de ronda, l'accés bastant bo, que és aquest d'aquí. Bastant bé. Vale? Fixeu-vos, l'entrada. Tenim, el terra antigament era una entitat bancària. Tenim un quadre amb els comptadors, aquí al costat. Cal fer una mica de posta a punt, però és un espai bastant gran per fer d'oficines, per tenir una miqueta de traster, per tenir una empresa de fontaneria, bueno, una mica de tot. Tenim aquí un despatx, que antigament era direcció. Tenim el sostre amb plaques i els fluorescents. Una miqueta més, el terra caldria netejar, que ara estem en ello, portarem aquí a polir i a netejar. Aquí hi ha un petit quartet, que aquest és petitó, però mira, us ensenyo. Aquí tenim, diguéssim, el que era antigament l'arxiu, que per tenir una cafetera, qualsevol coseta, cap problema. I diguéssim que la zona així més gran és aquesta d'aquí, i aquí tenim un altre quartet. Aquí també a part d'arxiu, també del site, ordenadors i demés. Llavors, aquí tenim els quartos de bany, el de dones, aquí tenien una mica pels penjadors, i aquí pica, el vàter, el bidet, això està bé. I un petit quartet de neteja. Un petit quartet per fer la neteja. Llavors, entrem en aquest espai, també es pot tenir com una saleta així més privada, el personal. I aquest és el quarto de bany dels homes, que també podria fer servir de vestidor i que connecta aquí. Tenim dos piques, un orinal, vàter amb porta independent, un, dos. Bueno, doncs ja tenim un local de 200 metres que pot començar la vostra activitat. Com sabeu, soc Marc Oliver d'Arquitect 360. Podeu trucar al 973 10 22 86 i venim a visitar aquest local. Molt bon preu i ara és el moment. Podríem plantejar un lloguer opció compra. Veniu-lo a veure i us l'ensenyem. Ens veiem aviat.